Un dia normal i corrent. En un prat totalment normal i corrent, fins ara. Hola. Em dic Maya. Oh! La primera gran pel·lícula d'aventures de la nostra abelleta Maya! Espera'm, Maya! acaba de començar. El rusc està en perill, abelles. Avui han entrat les vespes i ens han robat la gelea reial. L'hem de recuperar. En depèn la vida de la nostra reina. Quin embolic! Què farem ara? Jo m'avançaré per recuperar la gelea i vosaltres porteu la reina. És molt perillós. Ets una abella petitona. Som dues abelletes. I tot un prat ple de bons amics. Girin-se! Sí, senyor! Oh, deixem-ho córrer. Senyor, ho hem deixat córrer! Cap al prat! a prop d'aquí. Veniu al món de la Maya Oh, la abelleta dolceta. i descobrireu per què per ella l'amistat és tan important. La reina ens necessita. Hem de fer alguna cosa. No tingueu por! Us rescatarem! Amb la Maya, el Willy i el Flip. Willy! Xicabú, xicabú, xicabú! Puixi, puixi! Willy! L'abella Maya, la pel·lícula.